Benvinguts a aquest segon tutorial sobre Scratch. Primer de tot, donar les gràcies a Fran Sabater i sobretot a l'Eulàlia Canet per haver-nos traduït aquestes targes sobre codis en català. Bé, amb aquest tutorial el que farem serà moure el personatge amb les fletxes damunt avall, dreta i esquerra. Així que som. Primer de tot, traurem el nostre personatge i anirem a buscar un personatge nou. Per exemple, podríem agafar aquest noi, el Ben. Molt bé, aquí el tenim. I ara escollirem un fons. Com és un xicot que sembla que està fent esport, el posarem en un camp de bàsquet i el centrem. Ens recordem que si el volem posar al centre del quadrat, al centre de l'imatge, hem de posar 0, 0. Però en aquest cas el posarem aquí. Molt bé, doncs vinga, anem a fer que tingui moviment. El que tindrem que buscar serà, primer de tot, un esdeveniment que sigui aquest, que es diu quan la tecla espai, en aquest cas, es prem. Ho farem una mica més gran perquè ho veiem bé. Quan la tecla espai es prem. Però no voldré que sigui la tecla espai, sinó que voldré que sigui la fletxa cap a la dreta. I ara farem el moviment. Li direm que sigui amb la direcció X 10 passos. Ens recordem que això està dividit amb l'eix de les I's i l'eix de les X. Aquesta part són X positives i aquí cap aquí X negatives. Així que perquè vagi cap a l'esquerra, duplicarem aquest comandament i direm fletxa cap a l'esquerra. I com són negatives, li direm que sigui menys 10. Menys 10. Anem a provar-ho. Clico la tecla de la dreta, molt bé, i clico la tecla de l'esquerra, i molt bé. Però veiem que té un moviment estrany, perquè va com si fos d'esquena aquí, i això no ens agrada. Molt bé, podem fer una cosa. Mireu, hi ha una nova instrucció que es diu apuntar cap a la direcció 90. Veieu que es toca aquest rellotge cap a la direcció 90, que ens aniria força bé posar-li aquí. I el mateix podríem dir-li per l'esquerra, que apunti cap a la direcció menys 90. I el podríem posar aquí. Molt bé, anem a veure què passarà. Si tiro cap a la dreta, va cap aquí, i quan vagi cap a l'esquerra, es dona la volta. Molt bé, això ens passa moltes vegades. Per això és important recordar que aquí a direcció hem de posar-li aquest d'aquí, és a dir, que el nostre personatge no es tombi, no es giri. I som cap aquí i cap aquí, ja el tenim. Molt bé, ara farem el mateix perquè pugi i perquè baixi. Així que anirem a esdeveniments i direm quan la tecla, això ho apartarem una miqueta perquè no es molesti. Per exemple, diríem amunt, tecla amunt, el premi, què voldrem que vagi? Que vagi a la direcció I cap amunt. Doncs anem a veure el moviment i busquem l'altre comandament que es diu, aquí el tenim, I menys 10. A veure si és veritat. Molt bé, ara puc fer-li que pugi, que giri, però no puc fer que vagi, doncs farem el mateix. Duplicarem això, el posarem aquí, em quedo sense espai. Però ara li direm que sigui la tecla que va cap a baix, amunt a avall. Molt bé, i li posarem, com és cap a baix, és del centre cap a baix, doncs serà menys 10. Menys 10. Així que ara el nostre xicot anirà cap a baix, cap amant, cap a la dreta, i cap a l'esquerra. Molt bé, doncs deixem una mica de temps perquè practiqueu això. Molt bé, anem a fer el següent. Canviarem de personatge i de fons. Per exemple, escollirem un altre personatge. Ara farem que el nostre personatge faci bots, faci saltets.
Així que, per exemple, podem escollir aquest pollastre. Agafarem també un nou decorat i el posarem a sobre la taula. Molt bé, agafem aquí i el posem a sobre la taula. Com és una mica petit, doncs farem que sigui una mica més. Canviarem el tamany, amb aquest aquí li posarem a 200 i el pujarem. Ara sortim massa gran, però és igual. Molt bé, doncs continuarem utilitzant quan la tecla i escollirem quina volem. Anirem a un esdeveniment i en aquest cas li direm que sigui la tecla espai. Aquí sí que ens va bé. I farem el següent. Farem que un moviment que li sumi a la I, que és la que volem que faci vots. Li sumarem a la I, que faci, per exemple, posarem 20, perquè sigui un vot una mica més alt. Després li direm, és a dir, que al principi el que farà serà donar un saltet cap amunt. Li direm que esperi una mica de temps, això serà una tecla de control, li direm que esperi, per exemple, 0, 1, 3. Recordem que com això és un programa anglès, els anglesos, en lloc de posar coma, posen 1. I el que farem serà duplicar aquest bloc, que així ens estalviem, això ja en sé. I ara li direm que el mateix eix faci menys 20. I ara baixarà. Anem a clicar la tecla espai. Veiem. Puja i baixa. Si voleu que sigui un vot una mica més alt, doncs podem posar aquí, per exemple, 50 i menys 50. Anem a veure. Perfecte. Doncs, vinga, deixem una miqueta de temps perquè vosaltres practiqueu aquest codi. Molt bé, ara anem a veure una mica el que és els vestits de Scratch. Mirem, agafarem un personatge que sabem que tingui diferents vestits. Per exemple, podríem escollir, a veure aquest aquí. Mireu, aquest té molts vestits. Veieu, és un pitcher, un catcher, doncs un catcher, aquí al tenim. El farem una mica més gran perquè es vegi a 150. I ara li buscarem un fons diferent d'aquest. Aquí sí que teníem un, que és, per exemple, aquest d'aquí. Molt bé, i el posarem aquí, a la pista aquesta. Molt bé, doncs anem a veure. Per exemple, aquí el que farem serà, primer de tot, mirar els vestits que té. Anem aquí a la pestanya aquesta i veiem que té 1, 2, 3, 4 vestits. És a dir, que pot canviar de formes 4 vegades. Molt bé, doncs com farem això? Doncs mireu, anem, com sempre, a les tecles de control i per exemple direm quan cliquem al personatge, ho farem gran. I li direm a canviar de vestit, això és l'aspecte que té. I el que fem és el següent, anem a buscar el nostre personatge. Com es diu Catchet, doncs buscarem aquí un que es digui Catchet, aquí el tenim. I fixeu-vos que 1, 2, 3, 4. Correcte? Molt bé. Doncs el primer que farem serà que estigui amb el vestit, amb el primer vestit. Després li direm que esperi una miqueta perquè puguem veure aquest vestit. Esperar, per exemple, 0.5, 0.5. I ara anirem repetint aquest codi unes quantes vegades. Com tenim 4 vestits, doncs duplicar i duplicar. Molt bé, així que començarem, les anirem posant per ordre. Primer que posi el vestit A, Catchet A, molt bé. Aquí li direm que es posi el B. Aquí li direm que es posi el C. I aquí li direm que es posi el D. Doncs a veure què passa quan cliquem el personatge. Molt bé, veiem? Ha canviat els 4 vestits.
Si això volem que ho faci moltes vegades, és a dir, que no s'aturi, doncs com sempre podríem fer per sempre. També podríem fer que ho faci 2 vegades, ho faré més petit perquè no és. Que ho faci 2 vegades, amb aquesta d'aquí, que repeteixi 2 vegades o 3. A veure què passa. Cliquem sobre el personatge. Va canviant el seu vestit. Un cop, 2 cops, 3 cops, per sempre, com li hem dit. Molt bé, aturem tot i deixem una mica de temps perquè practiqueu aquest codi. Seguim, anem a fer un altre scratch de codis. Farem un d'una nau que vagi lliscant. Doncs som-hi. Anirem a buscar la nau, el coet. Podem buscar-lo per aquí o també podem buscar-lo per aquí a dalt. Jo el buscaré per aquí perquè mai ho trobo de l'altra forma. I aquí sembla que aquesta vegada tampoc. Aquí sí, aquí el tenim, aquest coet. Molt bé, però no el posarem pas aquí al mig del camp de futbol, així que anem a buscar una cosa que sigui un decorat, que sigui d'espai. Aquest, nebulosa. Molt bé, aquí el tenim. Perfecte. Doncs mireu, el que farem serà el següent. Aquesta vegada utilitzarem el comandament de quan la tecla es prem. Molt bé, i el vaig a posar en una posició, per exemple aquesta posició d'aquí. Molt bé. I ara diré que per sempre vagi a una posició. Ves a la posició aquesta, que és just on està, menys 29, menys 81. És a dir, que quan cliqui la bandera verda, sempre estigui on estigui, anirà a parar aquí. I ara li farem lliscar. Això ja ho hem practicat en el primer vídeo, però ho tornarem a repassar. Direm que, per exemple, 1 i 2. Doncs li direm que, per exemple, vagi a la posició de les X, que vagi a la posició 40, i de les Is li deixarem a la menys 81. A veure què és. Li posarem menys 81. I aquí li direm que d'aquesta posició vagi de la posició 40 a la posició, per exemple, 65. Molt bé, anem a veure què fa el nostre coet. Perfecte. I ara cliquem la bandera verda i torna a començar el nostre coet. Això ja ho havíem fet en un altre tutorial més complet. Doncs deixem això perquè ho practiqueu una miqueta, faré el codi més gran, i així el podreu veure. Molt bé, anem a practicar un altre scratch. Molt bé, anem a veure un altre codi. Mireu, ara farem que aquest cavall, que té unes disfresses, doni la sensació que està corrents per sobre de la platja. Així que farem el següent. Primer de tot direm a clicar la bandera verda. Li direm que vagi sempre a aquesta posició. Perfecte, doncs anirem a una de moviment i li direm que vagi a la posició aquesta. Perdó, farem una mica més gran. Vale. Molt bé. Vale, això ho farem que aquesta acció de córrer, de moure, el vagi repetint unes quantes vegades. Així que farem que anem a la tecla control, repetir. Per exemple, li posarem que siguin 40 vegades. 40 vegades. I què vull que faci aquestes 40 vegades? Doncs vull que faci un moviment, es mogui, per exemple, 10 passos, i que vagi canviant el seu aspecte, és a dir, que vagi canviant el següent vestit, que és aquesta.
Anem a veure què passa quan cliquem la bandera verda. Veieu? Ha donat la sensació que estava caminant o corrent. Per què? Perquè aquest personatge, si el mirem els vestits, veus té uns quants vestits, té bastants vestits per donar aquesta sensació de córrer. Perfecte. Tornem al codi, doncs aquí el tenim. Deixem un moment perquè el copieu i el aneu practicant. Molt bé, anem a fer un altre aprofitant els vestits i els moviments. Aquí tenim aquest castell i el nostre alumne que hi ha per aquí. Farem que doni sensació que està volant. Així que farem el següent. Primer anirem a fer-li els canvis de vestit. Doncs li direm que quan cliquem la bandera verda repeteixi, per exemple, 5 vegades. Repeteixi, per exemple, 5 vegades. Els seus vestits. Aquest personatge només té 2 vestits. Mireu, direm aquí, té aquest vestit i aquest vestit. Només té 2 vestits. Doncs li direm que vagi a que canviï de vestit, és un aspecte, així que li direm canviar de vestit al vestit A. Molt bé. Per exemple, després que esperi, farem una tecla de control, que esperi, per exemple, 0,1 segon, 0,1 segon, i després que torni a agafar l'altre vestit, que és el B. Molt bé, i que esperi un altre cop, doncs 0,1. 0,1. Perfecte. Anem a veure què ens passaria. Molt bé. Ho he repetit 5 vegades. Això. Tornem a donar-li. Perfecte. I ara farem, perquè no estigui quiet, farem que faci un moviment, que vagi avançant. Així que li direm també que quan cliquem la bandera verda, doncs vagi a aquesta posició, que serà la posició inicial. Això serà un moviment. Ves a la posició aquesta, d'acord? I ara el que farem, li direm que vagi lliscant. Que vagi lliscant. Ui, massa gran i no em cap el codi. El posarem aquí a baix. Bueno, encara que estigui una mica sobre. Li direm, volem que vagi en línia recta, és a dir, que el mantindrem amb l'eix de les Is i que vagi fins a la posició, per exemple, 100. A veure què fa. Molt bé. Veieu? Tornem a repetir. I fins aquí tenim aquests 2 codis. Doncs deixem un moment perquè pugueu copiar i veure com funciona el vostre projecte d'aquestes xarxes. Molt bé, aquí tenim un altre personatge, el nostre pingüí, i està al pol nord o al pol sud, no ho sabem. I farem una cosa nova. Aquest personatge també té 2 vestits, els podem veure, vestits, aquí. Té aquests vestits, 1, 2, 3 i 4 vestits. Perfecte, a veure què podem fer amb tot això. I mireu, ara el que farem serà que el nostre personatge parli. I això li direm que quan cliquem la bandera verda, podríem dir també que quan cliquem sobre el personatge, farà un canvi d'aspecte. I mireu, tenim aquest comandament, o podem dir-li també que pensi. Tenim 2 comandaments. En aquest moment li direm que digui. Dirà hora.
ens dirà hora. Fem un clic. Molt bé. També podríem canviar això i dir-li bon dia. Bon dia. Bon dia. O qualsevol cosa que nosaltres vulguem que digui. Bé, i ara el que farem serà canviar-li el vestit. Així que el que farem serà quan cliquem la bandera verda i com sempre farem que canviï el vestit 1 al vestit 2, per exemple. Així que anirem a aspecte i aquí el tenim, pingüí, canviar de vestit A, li direm que vagi el 1, per exemple que esperi 0,3 i que torni i que agafi el vestit següent, que seria el vestit B. Molt bé, i també podríem fer una cosa nova, que és posar-li un so. Per exemple, iniciar un so de crit. Tenim més opcions, però al principi li posaríem aquest. I anem a veure què ens passarà ara. Tornem a repetir. Té la boca tancada i la boca oberta perquè hem de canviar de vestit. Molt bé, doncs practiquem aquest codi durant una estoneta. Doncs fins aquí. Adéu-siau.